se ha ido la Adrià. Esteu aquí tots assentats. Hola! No us veig, quasi, tants com foquen. Ja, aixequem les mans tots a l'aire, si us veig. Aviam, senyora. Ara us veig. A dalt, les mans a dalt. Sí. Amunt. Ara quietes. Així. Hi ha gent que no té mans. No s'aixeca. Senyora, no té mans. Aviam, que si queda més bonic. Avall! Si no, què et fes amb boles? Amunt! Avall! Vale, ja veig que ho sabeu fer. Tots, mans amunt, mans amunt. I ara, al ritme de la música, ficarem de mans ben fort, No hi ha música. Amunt. Sí, drets. Aixequeu el cul de la cadira. Aixequeu el cul, aquest cul tan gros que tenim. Aixequem el cul, sisplau. Que no aixequem el cul. Els nens sí que ho fan, els altres? Nens, feu-los aixecar, va. Jo, va, aixeca't. Aixeca't, home. Ai! Estem cansats ja de bon matí, Vinga, va, ara ja veiem com va, som-hi, clar. Som-hi! Munt les mans!